Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Cada dia, en entrar en aquest institut de secundària on treballo, observo les mirades i els gestos de molts dels meus alumnes. Recentment esmorzats a casa seva, amb tan sols un got de llet i un parell de galetes, caminen, dormitant, com marionetes manipulades per fils invisibles. Em semblen zombis dominats per forces que desconeixen, ignorants d'estar al servei d'uns amos que odiarien si fossin conscients de la seva existència. En realitat, és la societat sencera la que manté forts vincles que, sota el pretext de la seva responsabilitat de custòdia i defensora dels drets de l'infant, funciona com una propietària tirana en mantenir forts lligams que impedeixen als nostres joves portar una vida més autònoma. Ben mirat, aquest estil de vida que s'hem anat fabricant ens converteix a tots en éssers dependents. Oblidem, molt sovint, que naixem per independitzar-nos, per aprendre a ser lliures i autònoms. Els nostres pares els devem en primer lloc la vida, el seu afecte i la seva cura, però en algun moment van oblidar que el nostre destí era emancipar-nos. Molts dels joves que miro segueixen mantenint forts vincles de dependència amb els seus progenitors, vivint d'esquena l'autonomia a la qual estan cridats. Autonomia i dependència són, però, planols complementaris, no contraposats. A les nostres societats de convivència i entesa, al mateix temps que necessitem el nostre espai de llibertat individual, estem cridats a acceptar regles que ens ajudin a conviure. Sense les normes bàsiques de diàleg i respecte, la nostra vida seria impossible. Però, en tot cas, la llibertat i l'autonomia són dos valors que ens confereixen una veritable humanitat. A la famosa tragèdia grega de Sòfocles, Antígona pateix el rebuig dels seus conciutadans al desobeir les lleis de la ciutat perquè la seva responsabilitat civil anteposa la seva consciència i el sentit del deure. Així mateix, estem obligats a educar els nostres fills per al desenvolupament de la seva autonomia. No tenim fills per convertir-los en una còpia nostra. Són molts els pares, i de vegades també els avis, els que revisen les motxilles d'aquests nens i adolescents per assegurar-se que porten tot el material necessari per a la jornada escolar, l'entrepà, l'agenda, els llibres de text, les seves llibretes. Tots podríem convenir que els alumnes de 12 o 13 anys, estudiants de primer i de segon d'ESO, necessiten encara de les directrius del pare i de la mare per adquirir els hàbits de treball i estudi que potser no tinguin a cara. Però perllongar aquest temps vol dir lligar de mans i anul·lar les facultats i possibilitats que cadascú ha de desenvolupar. Així, hem aixecat tanques i murs per evitar que s'escapin d'uns recintes que anomenem centres educatius, ignorant que també dificulten el desenvolupament d'un comportament responsable. Tot té el seu temps, i tot el que es vol sota el cel té la seva hora, deia el savi Salomó. No és raonable que es perpetuï una conducció meticulosa dels nostres fills quan el recomanable és ajudar-los a decidir i ser responsables de les seves decisions. Vinculada íntimament a l'autonomia, trobem la llibertat, sense la qual resulta impossible arribar a ser autònom. A La passió del poder, l'investigador espanyol José Antonio Marina assenyala que la lluita per la llibertat psicològica o política consisteix en lliurar-se de controls externs refermant els controls propis. Però, per estrany que sembli, la conquesta de l'autonomia passa per les obligacions.
la fixació dels límits i l'obediència a la paraula dels nostres pares és l'avantsala de l'aprenentatge de la llibertat d'opinió i acció, perquè sense límits ens dirigim a l'abisme. En el nostre desenvolupament, vàrem passar del control que exerceixen els nostres pares sobre nosaltres als nostres propis sistemes de regulació de comportament. La psicologia evolutiva presta cada vegada més atenció a la construcció pel nen d'aquests sistemes d'autocontrol que anomenem autonomia. Per tant, és imperatiu fixar els límits de la dependència i de l'autonomia. Una és requisit de l'altra. La nostra tasca ha de ser guiada per l'objectiu de que els nostres fills, els nostres alumnes, es converteixin en persones lliures i responsables de les seves opinions i actes, però conscients que mai podran aconseguir-ho sense les limitacions que imposen els drets dels altres i el respecte al diferent. Aquestes són les veritables fites de l'aprenentatge d'un comportament socialment acceptable. Si impedim que els nostres fills aprenguin a ser autònoms, seran presa de la barbàrie. No siguem bàrbars. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.